poètico-musical, gastronòmica. Els hem preparat un menú de degustació que esperem que sigui del seu gust i el puguem pair bé. Per començar, iniciarem l'acte amb el grup de l'aula infantil de la Lira Ampostina, xiquets i xiquetes de 4 a 7 anys que ens deleitaran amb 2 cançons dirigides per Neus Ventura i els acompanyarà un quart grup de saxos de la Lira format per Rafael Margalet, Eric Benito, Josep Maria Lluís i Núria Barberà. Les cançons que ens interpretaran a continuació són Els Conillets i Jo tinc un branquilló. Donem-los la benvinguda i disfrutem d'aquest entremès. Aquí estic jo.
A continuació tenim una representació dels poetes de l'Ebre, que ens posaran en solfa amb uns versos amb un cert aire culinari. Agraïm la seva col·laboració i valorem el repte que els ha suposat preparar-se aquest primer plat poètic. En aquest primer plat ens inspiraran Ana Maria Barbell i Miquel Ascensi, Teresa Silva, Paco del Fruto, Tere Gisbert i Glòria Fandos. Que us vagi de gust. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a Cristòfol Pons per convidar-nos a aquesta festa tan bonica. És un repte per a nosaltres fer coses infantils i de cuina, no? Bé, jo us vaig dedicar unes petites paraules titulades bledes, espinacs i més. Les bledes! Que bones són! Mengem bledes! Tot vitamines i ens farem grans. Les bledes amb les penques blanques i les fulles verdes, amb oli cru o sofregides. Mengem bledes i també espinacs. I com Popeye ens farem grans, intel·ligents i forts. Mengem bledes i espinacs, verdures de l'hort. Que bones són, però no ens oblidéssim del peixet de la mar. Aliment del cervell per estudiar les galàxies i les estrelletes del cel. Els corderets del corral, la vedella del mercat. Per al creixement és molt important millorar. I la il·lusió i la creativitat. Gràcies. Bona tarda. Hi sou, Bé, l'Anna Maria i jo, la meva dona, com que hem vist que això és un acte musical i culinari, hem agafat i hem vingut disposats a fer una paella ben bona perquè no poguéssim tastar tots, xiquets i grans. Per tots, us hi convidem a tots, no veieu que això, Per tots. Bé, venim a fer una paella. Sí. Bé, per tots. Ja en tindrem prou en el que has portat aquí. Sí. A veure, hi portes No ho sé. una mini cistella. No ho sé. Què hi portes moltes coses? No penso que una massa. Bé, doncs dona'm el conill. Va, començarem. El conill? Jo he portat una pastanaga. Una pastanaga? Sí. I una llimona. Una llimona? No veus que en això no farem res? Tu has dit que els convidaves a tots. Ai. Tranquil, Miquel, no t'amoïnis. No t'amoïnis. Ah, no? No. Saps què farem? Què? Farem una paella d'amor i d'energia. Bé, jo hi posaré una cullerada d'entusiasme. Jo hi posaré un grapat de rialles. Jo hi posaré un grapat d'abraçats. Jo un cabàs de petons. Per tots. De tot això, ben harmonitzat i ben cuit, ens sortirà una paella d'amor que volem compartir amb tots vosaltres. Bé, tots hi sou convidats. Tots. Hola a tothom. Bueno, jo us vull contar una bona nova a la cuina. Bon dia, senyora Pau. Ja sap la notícia que m'han donat? Li pregunto a la senyora Bleda, temps d'arribar. No, filla, no m'he assabentat, però contem què ha passat. Pues que la senyora Seva i el senyor Ai han posat data per casar. Dis-ho de debò, que contenta que em fas. Tota la cuina s'ha revolucionat i ja es prepara la llista de convidats. Què troba? A vostè i a mi també ens convidaran? I tant, si dona, que nosaltres sempre els hi hem fet costat.
Doncs vostè i jo, el vel a la Núria li hem de portar. Tots hem d'anar ben polits, nets i a poder ser aparellats. I diguem, comptem a qui han convidat. Oh, i tant, ara mateix li faig un repàs. El senyor Pebrot amb l'aubergínia, la senyora Patata amb el nap, la senyora Carlota amb el senyor Rabe, la senyora Tomata amb el senyor Esparre, l'esquerola amb l'enciam, la senyora Remolatxa amb el senyor Moniato i el senyor Porro amb la carpassa, la mongeta amb el senyor Codombre, la senyora Coliflor amb el xampinyó, l'espinac amb la carxofa. I qui li portava les erres i els anells? La faveta i el pesolet. Ah, i qui portarà el ram? L'api i el julivert, que són els més elegants. Quanta emoció! Visca els nuvis i visca la cuina de la revolució! Yo lo faré muy cortet. En castellano. ¿Cómo se fríen los huevos con tomate? No creáis que digo un disbarate. Se coge una sartén, se limpia bien, se pone la sartén en el fogón, encendido con leña o con carbón. Se cortan los tomates, se rompen los huevos y se baten. Y sin usar procedimientos nuevos, se fríen los tomates y los huevos. I he sigut per content, m'han demanat unes dones que els contés un xiste. Eren dos companys que feia molt temps que no s'havien vist i es van trobar una nit i van entrar a una taverna, van començar a beure i a xerrar, ara pago jo, ara tu. I quan van sortir, doncs ja era molt tard. I l'un diu, xai, diu, sí que hem sortit tard, diu, ja ha sortit el sol. Diu, no, home, no, que és la lluna. No, home, que és el sol. I replicant carrer avall els dos, que si el sol, que si la lluna, pujava un altre que també anava algo begut com ells. Diu, ara ho preguntarem a aquest home. Diu, escolta, diu, vostè sap si és el sol o la lluna, això? Diu, jo no sé res, que soc foraster. Teresa Silva de Amposta també ens regalarà el seu poema culinari. Vosaltres us heu posat a pensar la importància que té el pagès. Penseu que el pagès, si no existigués, nosaltres no podríem viure. Estes verdures, estes fruites, tot això. Jo he fet una poesia ressaltant una mica al pagès i a la seva dona Maria. La Maria, com sap la importància que té el pagès, li fa uns menjars molt bons al seu home. Jo crec que totes les dones dels pagesos també procuren fer-los molt bons. Es titula El nostre pagès i la seva dona Maria. Els ampostins tenen una gran sort de contemplar la bellesa del camp, dels arrossals, dels seus horts, plens de fruites i verdures. Totes elles s'han regat en les aigües del riu Ebre. El pagès cultiva la terra, camina i camina. Gotes de suor grans, el seu cor està cansat. Se senta a la taula, somriu satisfet. Li ha cuinat una paella la seva dona Maria de carn, arròs, setieta i polpets frescos del dia. La taula és plena de fruites, verdes i madures. Per a sopar, llesques de pa de tomata, pa de pagès, si pot ser, amb un raig d'oli discret i un pols de sal, si fa falta, i un tall de pernil i una botella de vi.
Demanem l'assistència a l'escenari dels membres de la Junta de l'AVA, l'Associació de Voluntaris d'Aposta. L'AVA és una entitat que treballa des del voluntariat des de molts àmbits i pretén confluir junts en la col·laboració en un projecte d'acció i integració social i cultural a Amposta. En aquesta ocasió, l'AVA ha volgut lligar l'art del compromís i cohesió social mitjançant la música per avançar en el procés d'afavorir la convivència intergeneracional i unir experiències en un sol cor. En aquesta cantata tindrem l'oportunitat de valorar el compromís de grans i menuts en un projecte que ha suposat compartir experiències i un aprenentatge mutu. Donem pas a l'entrega de premis del primer concurs de cartells organitzat per l'AVA per a la difusió de la cantata que es presenta aquesta tarda. S'atorga el tercer premi, patrocinat pel Bar Restaurant Continental de l'Avinguda Catalunya, amb un menú per a 2 persones. Ha correspost a David Marquès, que puja a recollir el premi. S'atorga el segon premi patrocinat per l'Atlec amb àrbit del carrer Amèrica amb un gas de gitano. Ha correspost a Marta Subirats, estudiant de primer batxillerat del Ramon Mèric IV. I finalment, el primer premi, patrocinat pel restaurant Gatsby amb un menú per a 2 persones, ha correspost a Elsa Barco, estudiant de primer batxillerat del Ramon Mèric IV. Agraïm a la resta de concursants la seva participació i als guanyadors desitjar-los bon profit amb els premis que s'enduen. També agraïm la col·laboració de llaminadures i regals Montsià. L'AVA aprofita l'esdeveniment per presentar el menú de la Coral Sant Jordi restaurat per l'ocasió. S'ha netejat la roba i s'han repassat les lletres. S'han renovat les bandes de la senyora i símbols del país del poble. Ja per endavant, agraïm la col·laboració de Maria Elena Roquer, caracterització i escenografia, Quim Smith i Mercè Pasqual, actors, Susan Múria, pianista i mestra d'acompanyament de la lira, Neus Ventura, mestra d'educació infantil i solfeig de la lira, i Cristòfol Pons, director de la Coral Sant Jordi de l'AVA. A tothom que ens ha donat i deixat els estris per muntar l'orquestra de cuina, la qual està formada pels alumnes de percussió i altres alumnes de grau mitjà de l'escola. Miquel Duran, Pau Tomàs, Alba Morales, Nerea Morales, Enric Cazorro, Aleix Pagà, Paula Cavaller Paula Rubio i Laia Aro. A Pili Valls i el seu equip de maquillatge, i a Tere Burgos del taller de Patchwork. Finalment, agrair a tothom qui ha col·laborat i ha cregut en aquest projecte, la Junta de la Lira Ampostina i la Junta de l'AVA. Sí, que t'ha provocat. Bona, tu saps cuinar? No, cuidar la mama. Ai, Déu senyor. Va, jo t'ensenyaré a fer caldo. No teniu gana? Sí! Va, no farem caldo. Va.
mira on està l'aigua, Mari, està on està la darrere. No, panera de allà, això sí que ho sé. Vale. Hem de buscar foc per calentar l'aigua. I si hi ha Olivia? Olivia, misto. Però Olivia de l'entrada? Miriam només un misto. Un misto. Vosaltres teniu un misto? No! Vaig a buscar un misto. Pixi la l'olla. Torna aquí, no se'n va. Si falta l'olla, i miraré. Au, ja hi som. Mi segura acudisca que esperen a mi, quieta. I la teva cullera no necessitaré foc. Ai, mare. Les portes d'emergència no les han indicat quines són? No! Per què vaig comer si això? Que te'n mengen les pastanagues? No. Sí. Hasta de que testigos ya. ¿Se menjan los pastanagues? Sí. Ens fa molta il·lusió presentar el plat fort d'aquesta tarda, la cantata infantil Rebel·lió a la cuina d'Antoni Miralpeix amb la participació dels alumnes de primer, segon i tercer curs d'elemental de l'Escola de Música La Lira Ampostina i la Coral Sant Jordi de l'Aula. L'autor ha cregut interessant i s'ha entusiasmat amb la realització d'aquesta cantata en grans minuts.
Marc i Roser són dos xiquets que s'aparten de mitjans de polies i sempre volen mitjar una truita per dinar. I això que sa mare sempre els cuina uns plats molt sants i saborosos. Fas d'això, els astres de la cuina, com les olles, els plats, les paelles, el forn, la nevera i tots els aliments que se senten desvalorats, fan una rebel·lió. Escoltem-ho, endavant, divertiu-vos i bon profit! Rebel·lió a la cuina. Per preparar aquest menú musical necessitem els següents ingredients. Unes quantes corals tendres, bé, i no tan tendres. També olivianes. També un piano. Millor sense suar. Què vol dir això? Vol dir un piano de cola. Però nosaltres ho tenim el que tenim. Bueno. Una orquestra de cuina. Pues li posarem plats i forquilles. Bé. Amanirem gots. Necessitarem morter i mà de morter. No pot faltar l'espremedora elèctrica de taronges. I per supost, un ingredient de la nostra terra, l'arròs. També tapes d'olla. Una bonica fusta de tallar. Una bateria d'olles i cassoles. I, com no, una paella grossa. Per últim, un pobal. Caldrà amanir tot això amb uns bons narradors i un bon director que hi posi la salsa dient. Ja podem començar! Oi, va bufar olla preciosa!
va dir empipat el bròquil. Ja n'estem ben escalivats! Van afegir els pebrots. Les culleres i les forquilles picaren damunt dels plats. Plim-plam, plim-plam. Els gots trincaren, topant un amb els altres. Xin-xin. Tots els estris de la cuina es queixaven. Les olles, els plats, les forquilles, l'espremedora. Allò semblava una casa de bojos. Aquí ens estem posant tristos i cal que hi trobem una solució. Oh, ho va dir veient com en un racó. Ai, la seva i la llimona plorava ben amargament. Ui, sí, a aquesta cuina hi falta alegria. Replica la salsa. El bacallà va voler afegir alguna cosa, però no va dir res. Va callar. Sí. Va tornar a haver uns moments de silenci, mentre cercaven la solució. Ja ho dic. Podríem donar-nos el menjar amb una begut. Ui, això va suggerir el colador. I el rovell d'ou no va veure clara la solució. Ja està! Van dir les setrilleres. Proposem una reunió de tots els aliments i estris de cuina, de manera que la fruita que mengin avui tingui un gust horrible! Però això no està bé. Oh, va sermonitzar la grana de capellà. No
Va dulcidar un dulce de repòs. Sí, home! A la sucrera li posarem sal, al saler sucre, al lloc de l'oli el vinagre. I així, Quan fem la truita, canviarem la sal i l'oli pel sucre i el vinagre. ai, Ai, vaig clamar com si ja s'hi trobés. és clar, quedarà tan malament que voldran canviar de menjar i el servirà als carrers. Va raonar estomar el tall de nevilla. Va arribar l'hora de dinar i, com sempre, la Rosa i Emma estaven desganats. La seva mare proposava mitges sabrosos i variats. Sí, com ara macarrons, amanides, fideus, sopes, verdures. Però ells... res de res. Només volien una truita i la resta del menjar. Com si no hi fos. Ui, colcolador. Doncs tindreu la truita. Va dir la mare empipada. Au, vinga, anem per feina. Exclamà impacient la paella. Anem a fer la truita. I aquella truita... Ui, perdó. M'he emocionat. I aquella truita no se la van poder ni empassar del mal gust que tenia. Mireu si era dolenta, que la van donar al gat i només ensumar-la se li van estarrufar els bigotis i va fugir a més córrer
entre la cua i mig de les cames. Al cap d'una estona, a la reserva, ells va començar a entrar a la ganeta. No havien menjat res des de l'hora d'esmorzar. I això feia moltes hores. Que la Roser no parava de batallar. I en Marc li roncaven els budells. Va ser llavors quan els nens van demanar a la seva mare si els podria fer alguna cosa de menjar, però si us plau, que no sigui una truita! La mare, esclar, es va posar molt contenta perquè tornaven a tenir gana i es va fer un plat d'arròs amb olives, tomàquet, tonyina. Boníssim! Boníssim, no havia dit. Els va agradar tant que des d'aquell dia mengen els bons i variats menús que els prepara la mare. I ja no compren tants xiclets caramels que els feien perdre la gana. Els extras de la cuina ho havien aconseguit. Estaven contents perquè tots podien fer servei. Per això van decidir celebrar-ho amb una festa a la cuina a la qual tothom estava convidat. Sí? I cadascú hi feia la seva, perquè la festa fos ben lluïda. Oh, quina festassa! Vau fer els pastissos de maduix amb xocolata
El Pere amenitzava la vetllada explicant acudits picants. Per acabar de recollir, vam fer una orquestra amb els instruments de la cuina que sabien música. Es va organitzar un ball i un sarau. El mestre Put dirigia l'orquestra amb 5 batudes ordes i amb els braços que li sobraven espantava les mosques i rascava l'esquena. Ai, espera! Ai, allò sí que era un ball animat. La forquilla va ballar tota l'estona amb un elegant ganivet i em sembla que es van fer xicot i xicota. Bueno, el caravassó no va tindre entresol. Tothom li donava carabassos, claro. I a més, quan trobava parella, el chorizo va i li prenia ràpidament. Els plats xerraven amb les tasses i mentre prenien cafè no paraven de xafardisar. Per cert, sí. Heu vist el vestit que porta la cansalada? És lletgíssim i no li dissimula gens el greix. Guaiteu. Diu, el forn vol fer deixar la nevera. Però no ho aconseguirà. Ja està freda. Ai, les copes de cava es van alçar i van fer un brindis a la salut de tothom. Mentrestant, el vi i el guanyat hi ha força peripis. I es pensava que el vol dirigia, en 12 batutes. Mireu si ha estat animada la festa, que fins i tot el sucre va ballar amb la sal. Ui, i això que diem que abans no es feien gaire. Ai. Quina festassa! S'ho han passat tan bé, que van decidir trobar-se cada any. Vista! Tornem a fer la truita? Vamos, sí, va. Tornem a fer la truita, va? Sí! Fica't una mica, que tornem a fer la truita!
els activistes. Avui podríem votar, no?